Els científics diuen que per primera vegada han detectat, podríem dir, el bronzit de l'univers o el batec de l'univers, potser dit d'una forma una mica més poètica. El que han detectat és, per primera vegada, una nova font d'ones gravitacionals. I aquestes ones estan produïdes per l'òrbita, la interacció en l'òrbita de dos forats negres supermassius que produeixen una vibració de l'espai-temps que es propaga per tot l'univers. Per entendre totes aquestes paraules volem connectar amb l'Aleix Roig, astrònom del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades. Aleix, bon dia. Hola, molt bon dia. Que estàs acostumat a fer divulgació d'aquests termes que realment són complicats i sobretot quan parlem d'aquestes dimensions ens és difícil d'imaginar. Explica'ns per començar què són les ones gravitacionals, Aleix. Doncs bé, ens hem d'imaginar que vivim en un univers que és una malla espai-temps i, de fet, el que són les ones gravitacionals és una ondulació d'aquest espai-temps. Aquesta ondulació típicament es produeix quan tenim objectes molt massius que interaccionen, que un es pot arribar fins i tot a fusionar amb l'altre. Típicament solen ser forats negres o estrelles de neutrons, aquesta fase final de la vida d'algunes estrelles, que produeix que aquests cossos tan densos acabin interactuant de forma violenta i produint aquesta ondulació de la malla espai-temps. Aleix, jo recordo el 2015 que va haver-hi un gran rebombori també pel descobriment, per la detecció per primera vegada d'aquestes ones gravitacionals. Quina és la diferència entre aquelles que es van descobrir o detectar el 2015 i les que tenim actualment, les que s'han detectat últimament? Doncs les del 2015 es van detectar des de la Terra, amb detectors del projecte LIGO-Virgo, detectors situats als Estats Units i a Itàlia, pocs quilòmetres de detector, i per tant vam detectar objectes típicament forats negres estel·lars, d'una massa al voltant de 30 masses solars, com es fusionaven. Això va ser la detecció de l'any 15, però ja en aquells moments s'estava en la línia d'investigació de si podríem detectar aquest col·lapse de dos forats negres supermassius, típicament els que tenim al centre de les galàxies. I això és el que justament s'ha detectat ara. No forats negres petits, tipus estel·lars, sinó forats negres supermassius. Típicament, més d'1 milió de masses solars, fins i tot centenars de milions de masses solars. Hem detectat aquest eco, aquest bronzit, segurament de múltiples d'aquests esdeveniments que s'han barrejat i ens produeixen aquest eco. El mètode de detecció en aquests moments no ha estat amb un detector terrestre, com LIGO-Virgo, sinó observant unes estrelles anomenades púlsars. Podríem dir que són una espècie de rellotges molt precisos que tenim a l'univers, que van pulsant i ens envien feixos de llum molt ben orientats cap a la Terra. Podríem dir que són extremadament precisos, i tenen un període de pulsació de mil·lisegons en alguns moments. Observant fins a 68 púlsars al llarg de 15 anys, hem pogut veure com variaven aquestes freqüències de pulsació i a partir d'aquí hem inferit que acabava de travessar una ona gravitacional d'aquestes noves, aquestes més de remor de fons de l'univers. I aquesta ha estat la gran diferència. Utilitzem un instrument que podríem dir que té a escala de Via Làctia, perquè aquests pulses els trobem a la nostra galàxia. Per tant, estem observant aquests rellotges com varia la seva pulsació i a partir d'aquí inferim que s'ha esdevingut una ona gravitacional d'aquestes molt més energètiques que les que es van observar l'any 2015. I llavors, a efectes pràctics, Aleix, quina informació ens estan donant aquestes ones que acabem de detectar? Què ens està dient el batec de l'univers què representa? Podríem diferenciar dues vies per a les quals s'està produint aquest esdeveniment. Una és la combinació de senyals produïdes pel col·lapse de forats negres supermassius, aquests típicament que tenim en galàxies llunyanes i massives, i per altra banda també podria ser l'eco del Big Bang. O sigui, els primers instants just després del Big Bang, en el moment que anomenem la inflació, podria haver-se produït també una gran emissió d'ones gravitacionals, però tot això de moment està sota l'estudi. Per tant, no sé si algú recordarà aquest fons de microones que ja es va descobrir fa unes quantes dècades, Premi Nobel l'any 78, ara s'acaba de fer un descobriment a l'alçada, perquè podríem estar davant
d'un nou eco del Big Bang. Però tot això, en tot cas, està sota l'atenta mirada i estudi de les científiques i científics que estan al darrere d'aquests projectes. Per tant, una nova manera d'estudiar l'origen de l'univers a partir de les ones gravitacionals, segurament també. Doncs ara esperem a veure quines conclusions se n'extreu, no?, de tota aquesta detecció, de tota aquesta informació, i estarem al cas, espero que també ens ho vagi explicant. Aleix, moltes gràcies i bones campanyes d'observació, les que fareu a partir d'ara aquest estiu aquí a les muntanyes de Prades. Moltes gràcies a vosaltres i seguim en contacte. Fins la propera, que vagi bé. Bé, ja tenim més informació sobre aquestes ones gravitacionals, realment un concepte complicat, però que ens ha explicat molt clarament.